61 anys i rum. Tant. Quan entro a casa, vol començar, poder cagar, enterrar a casa runa. I em vam començar, recordo, 50, va haver-hi la federació. Estava prohibit cantar en català llavors. Aquí no tant, eh? Bueno, però no estava ben vist, no. L'any 43 va sortir a cantar amb un toro patrocinat, la riquesa. Va sortir a cantar català. 43. El 44 va ser que els toros es van afiliar a Educació i Descanso. Educació i Descanso. El director era el senyor Clapés. Amb aquests. Aquí a l'Iglésia. Nosaltres vam començar a ser una esqueta. Fins aquí. Sempre ha sigut més llet bones. Sí. A la llet ha sigut molt comprometos. Bé, anant aixecant la llet va començar amb uns cants veranos davant de la llera. I anem a menjar 9 orells de la nostra pena. Sí. La pena de Grècia tenen. Que ara hi feien més, que eren pocs. I ensejàvem a Cal Garriga, sí. Aquí a un bar, i tenien com un terrat, sí, de fora, sí. I ensejàvem allà. I esclar, ells els anava bé perquè fèiem un cafetó, un parquillo, sí, i ells ens deixaven ensejar. Perquè de local propi no n'hem tingut mai. No, això no. Però... he vingut a Cotllament a tot arreu. Sí. Vam anar a d'altres països bé. Sí, sí. Vam començar a l'any 40, va ser un boom. Sí, sí, molta gent, sí. Però com a mi, els cotxes, vam començar a anar al cotxe a Casucó, a 600 i aquests. Sí. Molta gent va parlar de coro. Anaven a excursions amb el cotxet, els 600, tothom diria. Llavors començaven això. Me'n va a forjar, però va tornar a venir d'ell. I ara estem molt bé, amb el metge, l'heroi, molta gent, no m'hi hauria
jubilats, però joves, gent jove. Es falta gent jove, ara que vinguin uns quants de... Però, esclar, la gent jove no està per aquestes coses, ara. Què li ha passat? Vaja, no hi ha res. Si que l'amor seran els teus companys, celebres que l'amor seran com altres anys. La jaspa florida ha arribat, arribat altre cop. I l'hem rebat amb el goig dins del cor. Tots els padrins ja no van a tots. Tots els veureu, els veureu. Que velles trobes avui et donen arreu. Amb cistelles, cistelles de cintes i flors.